catalans i catalanes, ja ha arribat la tardor. I sabeu quina festa es celebra ara? Halloween! No! Estem a Catalunya, i aquí a Catalunya es celebra la castanyada. Però què es menja aquí la castanyada? Es mengen castanyes i panellets. Què us sembla si anem a collir castanyes? Perfecte! Genial! Però després també podrem ensenyar-li a tots vosaltres a fer panellets. Però sabeu on podríem anar a buscar les castanyes? Sí, al bosc. Però qui ens podria ajudar a buscar les castanyes? Ja! El guanxa! Doncs anem a buscar! Què saps on és un bosc per aquí a prop per anar a collir castanyes? Sí, anem-hi! Per fi en trobem! Mireu, una cosa, les castanyes van protegides per una coseta d'aquestes. Mireu, si aneu a collir castanyes, vigileu molt, perquè si toques alguna punxa, punxa molt. Veus? Aquesta és una castanya que encara està totalment protegida. S'ha de tenir molt cuidado perquè pots fer molt. Mira quantes castanyes hem trobat. Ara només ens falta una paella per torrar-les. Mireu. Fan una pinta de bones. Visca la castanya! Som a castanya! Tan bones amb això. Sí, està boníssim.
Bueno, moltes gràcies, Pío. L'ametlla és l'ingredient principal del paneler. I aquí a l'Urgell tenim les millors ametlles del món. Teniu, us reparteixo aquest pan per batre ametlles. Doncs, anem a collir ametlles! Ja hem acabat de batre ametlles. I ara amb aquests bastons, què podem fer? El ball de bastons! Doncs fem-lo, vinga, preparades? Sí! Sí. N'has preparat? Sí! Vinga, va! 3, 2, 1... Sona bigotes de la reina, sona bigotes de la reina, sona bigotes de la reina, sona bigotes de la reina. Si vol algun bon ball de bastons, el pròxim vídeo. Guanxo, Pío, li podré preguntar a Vixanet si el pròxim dia ens pot ensenyar el ball de bastons? Sí? Sí. Doncs moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Diables! Está un señor raro, como un payaso de Halloween, me ha robado las mis castañas. ¿Ah, sí? Sí, sí. Necesitamos atraparlo. Nosotros hemos ido a collir castañas porque por la castañada volíamos hacer castañas y panellets. Però el pallasso assassí de Halloween ens ha robat tot lo que hem collit, totes les castanyes que hem collit amb el Joel, la Clara i el Pol. Doncs fem els panellets. Em sembla molt bé, perquè és la recepta que ens l'ha donat el Pío. I anem? Sí! Sí. Doncs som-hi! Som-hi! Tenim tots els ingredients.
separar la patata, els ous, els pinyons, les ametlles, que com us vaig dir, les més bones del món són les de l'Urgell, i la farina d'ametlla. També hi ha el sucre i el coco, com bé ha dit l'Arlet, per fer un altre tipus de panellet. Podem fer servir també el sucre i xocolata i pinyons. També podem fer servir el coco, els fideus de colors i el codonyat. Sabeu on ve l'origen dels panellets? No. Jo l'he menjat, però... Bueno, jo sí que ho sé. Ara es menja el 31 d'octubre i el 1 de novembre, el dia de la castanyada, però antigament, quan algú es moria, i la gent que el anava a visitar, la família de la persona que s'havia mort donava aquest dolç a les persones que anaven a visitar el mort. Sabeu que el dia 1 de novembre és el dia de Tots Sants? El dia dels morts? El dia de Halloween?